El Corpus. El Corpus ens ha definit un estil festiu pels catalans. La coneguda com la Festa de les Festes presenta en un conjunt de símbols, imatges i sensacions la complexa vida de la ciutat. El Corpus es denomina, també, la Festa dels Sentits. L'olor de les catifes, de les flors, de la ginesta i el potent so de les campanes, el gust del panoli o la coca de cireres. El tacte d'aquestes menges, del cavallet o de les espurnes del drac a la pell, la vista d'aquells colors que suposava i suposa la festa. El Corpus celebra el seu 7è centenari i ens deixa tota una manera de fer. Els seguicis, cercaviles i processons de balls i d'imatgeria que embadaleixen petits i grans. A partir de 1320, Barcelona va importar arreu de Catalunya un model de celebració que es va anar replicant a tots els pobles i ciutats. Aquesta manera de celebrar és ben present al reguitzell de festes majors del nostre petit país. Nombrosos gegants, balls de bastons, capgrossos i cercolets en les nostres festes. Sobretot, el que tenim és una gran varietat de bèsties: mulasses, dracs, cucaferes, víbries, àligues, cavallets, bous que venen d'antic, pollastres, basiliscs, cabres, vespes i filoxeres que mantenen viva aquesta tradició centenària de carregar bèsties a coll. Ho veieu com el Corpus, més que la Festa de les Festes, és una festa bestial?